la data en què fou edificada la capella de Nostra Senyora dels Dolors. Amb tot, és segur que ja existia en 1763. Aquesta li va entrar i el dia de fer el poema dels Dolors va dir: aquesta va aquí. 4 versos d'ell i 2 de Jefodà Monsenyor. Veient que la terra enflora, vostra rosada de plors, mon pobre cor crusadora, diu sovint. Quants anys han passat, lo riu ni la riera ja no coneixen son vell cantor. Vigila el bo del dia en la cambra de l'era, fins on pujava lo sagrat llorer. Que aquest llibre ha fet trontollar la imatge de Verdaguer que teníem i, per tant, se'ns obrirà una mirada diferent de Verdaguer. En niu de flors m'ebresso, d'una gentil pomera dins lo brostatge verd. Són d'un jardí alenades. S'és aterrat mon santuari ombrívol i solament ne resta lo cel blau. Fins mon tugur i amat trobo enyorívol.